Aquest mes d'agost es va iniciar un enderroc al carrer Sant Miquel i amb aquest enderroc es van detectar unes canalitzacions i galeries subterrànies de les quals es desconeixia la seva existència, ja que no estaven contemplades amb el projecte d'enderroc que es va presentar a l'Ajuntament. No entenem que amb un edifici d'aquestes característiques, una antiga fàbrica situada a la vora del riu, no es fessin com a mínim algunes cates per detectar possibles situacions com les que hem comentat ara, no? Més aviat, parlo evidentment sense ser un expert tècnic en aquests temes, però dona tota la impressió de ser un projecte redactat en un despatx amb els plànols sense ni tan sols haver anat a veure i fer una inspecció ocular de l'edifici. A conseqüències de tot això, n'hi ha dos per mi importants. Una, puja el preu d'una manera important, i l'altre, el perill que va suposar pels treballadors que estaven fent la feina d'enderroc. De fet, una màquina que estava treballant va quedar mig penjant, no? Llavors, les preguntes són dos, diguéssim, sobre aquest tema. Una, si no existeix responsabilitat per part de l'empresa. A vegades, en moltes professions, quan es fa una feina mal feta, hi ha algun tipus de responsabilitat o d'assegurances d'aquests professionals. No sé si és el cas, perquè si no, sempre l'Ajuntament ha d'assumir errors o equivocacions de la gent que treballa per nosaltres. I l'altra pregunta respecte a aquest tema també seria, una vegada produït l'enderroc, quina actuació pensa fer amb aquest espai l'Ajuntament? Hi havia una desconeixença per part de l'Ajuntament i també per part de qui es va comentar l'enderroc, que hi hagués uns conductes soterranis i que això pogués provocar problemes. Justament al costat, fa ja uns temps, es va enderrocar una nau i no va haver-hi aquest problema. I a nosaltres ens va sortir això. No és una negligència, és evident que quan es fa un pressupost i quan es demana un enderroc, doncs tots els professionals o totes les empreses que ens el pressuposten ho van a veure, s'ho miren. Aquí hi havia alguna condicionant també perquè al costat del riu no podien caure runes en el riu perquè no pot ser, no? I sí que es va mirar bé, el que passa que això era, en fi, des de l'Ajuntament no es coneixia això, els serveis tècnics ens ho han confirmat, tampoc ho coneixia l'empresa. Cates, en principi, jo desconec si se'n varen fer o no, però tinguent en compte que el carrer de Sant Miquel doncs és un carrer de trànsit i que per tant tot feia pensar que les superfícies estarien en condicions, doncs no sé si n'han fet, però no crec que se'n fessin en el seu moment. En quant a l'ús, i això evidentment ens va obligar a fer l'enderroc d'una altra manera, i en vez de fer-lo amb maquinària es va de forma manual, el qual sí, efectivament, va encarir el cost i van haver d'afegir uns diners per poder acabar aquest enderroc, que s'ha acabat just fa pocs dies, potser fa 8 dies encara no, que s'ha acabat. I en quant al que el que pensem fer-hi allà, inicialment està previst, ara amb l'enderroc fet, es veurà justament també doncs, com es pot fer, tal com ha quedat, una mica de mirador sobre el riu i poder al centre, doncs, com que ja estava previst tirar-hi terres o alguna cosa, es podria jardinar una mica, però màxim a la gespa, res d'arbres i coses d'aquest tipus, i fer una mica de mirador allà. Ara, quan amb l'enderroc acabat, es farà un projecte que ja està encarregat i llavors a partir d'aquí es faria l'obra o es buscaria la partida pressupostària corresponent si no la tenim, no? Però la idea és aquesta, fer una mica de mirador allà.